La costa del Cap de Creus té la fama de ser la més cobejada per anar a pescar i ara també per gaudir del valuós patrimoni natural. Fa molts i molts anys, al port de la Selva només hi havia casetes de pescadors, on s'hi guardava el peix i els estris de pesca. El més remarcable de la zona és la seva biodiversitat, des de ran de costa fins al fons del mar, gràcies a les abundants descàrregues fluvials, que porten nutrients terrestres junt amb els corrents i els forts vents i fertilitzen les seves aigües. La gran complexitat del fons marí també contribueix a incrementar la riquesa d'aquest espai natural perquè permet que s'hi estableixin gran varietat de comunitats i espècies. Avui en dia, la pesca i el turisme són els principals recursos del poble, convertint-se així en un dels paradisos de Catalunya, que tot i ser turístic encara conserva el seu encant de petit poble de pescadors, entre la terra i el mar.